Per primera vegada, el Campus Xavi es fa a diferents seus que són Mataró, Cervelló, Castellar del Vallès, Sant Agnès de Malanyanes, Figueres, Altafulla, Manresa i Berga. La dinàmica del campus és la mateixa que es feia en el Collell. Així ho explica l'Emili Castellà, coordinador de la seu de Mataró. Doncs és la primera vegada que fem el Campus Xavi per diferents ciutats de Catalunya, una d'elles és Mataró, i llavors seguim la dinàmica dels entrenos que es fan, normalment es feien al Collell, que la setmana que ve es faran al Collell, i cada dia es treballa una consigna futbolística, ja sigui des de l'amplitud i la profunditat, siguin la línia de passada, el tercer home. Llavors als matins normalment els nanos fan un entrenament amb diferents activitats, treballant la consigna que toca, i llavors fan una gincama, ja sigui de xuts, de punteria, de velocitat, i acaben amb una competició. Llavors tots els grups, cada grup treballa només amb el seu grup. Llavors hi ha un parell de dies a la setmana, que per exemple avui és un d'ells, que els hi fem preguntes sobre Xavi, ja que el campus és de Xavi, sobre el Barça, l'estil de joc, les posicions. A l'entrada de Can Xalan, cada nen s'ha de desinfectar les mans. Li controlen la temperatura i deixen les bosses al seu lloc. Han de portar la mascareta menys quan juguen a futbol. El fet de ser un esport de contacte han tret el marcatge individual i les faltes per tal que estiguin a una distància òptima. Més que res dona la possibilitat d'arribar a més nanos, perquè penso que el que és el campus del Collell, em sembla que són uns 300 nanos que hi van per setmana. El fet de que es faci el Campus Xavi a diferents ciutats durant 5 setmanes dona molt més. A part, òbviament, el preu és més reduït que el del Collell, llavors fa que arribi a molta més gent. I jo penso que per ser el primer any, totes les setmanes les tenim força plenes, però que cada any anirà a més. El Campus Xavi durarà 5 setmanes al camp de la Juventus AC i no es descarta la possibilitat de fer-ho d'aquesta manera la temporada vinent. Això sí, tornant al Collell.